Mallorca Condem prepara el tram decisiu de la temporada, aquell que li pot permetre el retorn a segona A. Per cimentar aquesta tornada, el millor seria aconseguir un triomf diumenge a casa contra el Mirandés. L'equip continua concentrat, un hotel d'Illetes, i avui de matí ha entrenat a Somos. L'ambient del grup és bo. Avui ha celebrat l'aniversari el porter Parera. A l'estadi han vist rialles, bromes i un to distès que no amaga la importància de la visita del Mirandés, perquè Vicente Moreno té clar que ha de fer l'equip i no és altra cosa que això. La clau és guanyar, torno a repetir, a mi no me vaig a sortir del guió. La clau és guanyar el partit del diumenge i després ja pensarem en el següent. Totes les eliminatòries, si guanyes els dos partits, ahir no n'hi ha ni tu, tia, ahir no n'hi ha resultat que valga ni res més, no? Per això hem de lluitar. Ja dic que crec que se va decidir allí l'eliminatòria. L'hora de la veritat ha arribat per al Mallorca. Diumenge rebrà el Mirandés en un dels partits clau de la temporada i, segons Vicente Moreno, l'equip arriba en un estat òptim. Veig a l'equip molt bé, hem arribat a un molt bon nivell en tots els sentits al final de temporada, que era un poc el que teníem en ment, en certa tranquil·litat que estem on volíem. El Mirandés, campió del grup 2, és a priori el rival més dur que li podia tocar al Mallorca. L'equip castellà és el que més punts ha aconseguit aquesta temporada segona B. Un partit difícil, perquè l'equip que anem a tindre enfront va ser de nivell i que espero que nosaltres puguem fer un bon partit, que puguem treure tot el que portem dins. El tècnic valencià creu que el partit de diumenge no és el moment de fer proves i fa broma quan li demanen si farà algun canvi en el seu plantejament. Qui sap, no? Igual passem a jugar en altre dibuix o fem un intercanvi de posició i fiquem a Manolo Reina davant del centre. Qui sap, igual a aquestes altures sorprenem al rival. Però sí que hi ha una cosa que ha volgut canviar Moreno per aquest partit tan important. El valencià ja ha concentrat l'equip a un hotel fins diumenge. Al final el que busquem és donar-li certa tranquil·litat al jugador perquè aquests últims dies estigui tranquil. No busquem altra cosa ni fer res especial. Moreno no vol ni pensar què passaria si el Mallorca perdés aquest primer enfrontament. Si em tinc que ficar en una hipòtesi, deixa que me posin una favorable que me va fer disfrutar més. La negativa espero que no se produisca, però si se produís, en el moment que se produisca ja patiré. I avui a les 7 de l'hora baixa acaba el termini dels abonats del Real Mallorca de retirar la seva entrada i conservar la cadira. Aquests dies les coes han estat una constant a Somos. Ningú no es vol perdre aquesta anada del play-off entre el Vermell i el Mirandés. De moment els socis ja han retirat pràcticament 10.000 entrades, 9.889 exactament, avui migdia. Necessitem a la gent, que després no va ser una garantia, o te va donar un resultat en total seguretat, no, però va ser un avantatge. Quan més gent vinga, quan més gent es pente, quan millor ambient se troben els jugadors en el terreny de xoc, va ser una motivació més, una força més en moments determinats que el partit no pugui anar bé.